Valencià, dimarts 19. La poesia. Activitat 4. Analitza el poema. Analitza el poema Balada del jardiner tenint en compte els aspectes següents. Mètrica, nombre d'estrofes i nombre de versos en cada estrofa i nombre de síl·labes de cada vers i tipus de versos, art major o art menor. Recorde que d'art major són els que tenien 8 o més de 8 síl·labes i d'art menor és els que tenen menys de 8 síl·labes. Molt bé. A veure, doncs, aleshores, respecte a la mètrica, en aquest poema hi ha 4 estrofes. Les 2 primeres són 6 versos i les 2 últimes són de 8 versos. Ara, tots els versos tenen 7 síl·labes, la qual cosa vol dir que són d'art menor. Respecte a la rima, tindrem en compte els versos que rimen entre si i el tipus de rima, si és consonant o assonant. Respecte a la rima, rimen entre si tots els versos. Tots els versos parells, és a dir, de 2 a 2. El primer amb el tercer, el segon amb el quart i així. I després, el tipus de rima és assonant. Sols coincideixen les vocals a partir de l'última síl·laba tònica. En aquest cas és la A. Molt bé, anem a la pregunta número 5. Lleig i còpia. Quin recurs s'ha utilitzat en aquest vers? Tinc milers de roses blanques. Tinc milers de roses blanques. Personificació, hipèrbole, comparació. La resposta correcta és hipèrbole. Molt bé, anem a la pregunta número 6. Diu, tria i justifica l'elecció. Quina creus que és la intenció de l'autor del poema Els Jocs del Barranc? A. Descriure com són els jocs del barranc a fi que puguen reconèixer-los quan els vegem. B. Escriure les sensacions que desperta en el poeta la contemplació dels jocs del barranc. La resposta correcta seria la B. Per què? Perquè si volguera descriure els jocs del barranc seria un text informatiu o un text descriptiu, però no un poema. En un poema s'escriuen les sensacions que desperta alguna cosa en nosaltres. Molt bé, espero que vos hagi llegit bé i a la classe llegirem els poemes. Adeu.